L'actualitat ens porta ara a la vaga indefinida convocada pels agricultors d'oli de palma a Sumatra, Indonèsia. La illa és una d'aquestes zones de sacrifici del planeta, on la selva ha estat substituïda per plantacions de palma aceitera. Les poblacions que viuen del bosc es van convertir en jornalers, però des de la setmana passada s'han declarat en vaga. L'atur està afectant greument Mallorca, fins al punt d'estar provocant desprohibiment de bolleria industrial en les màquines de vending i cantines dels col·legis. En alguns casos, el preu de la bolleria ha augmentat un 25% i els pares estan veient obligats a ficar en la bossa del berenar peces de fruita i altres productes locals. Als informatius del demà expliquem les coses que passaran si deixes que tot continuï igual. Bona nit i bona sort, la necessitaran.